Hola, estudiosos del cubisme. Després d'haver estudiat l'evolució de Picasso, Braque i Gris, no podem deixar de banda a Maria Blanchard, la pintora espanyola de les avantguardes que va desenvolupar la seva activitat artística a París. Maria Gutiérrez Cueto, coneguda com Maria Blanchard, des que va adoptar el cognom Blanchard del seu avi matern, procedia d'una família burgesa benestant, sent el seu avi director de La Abeja Montañesa i el seu pare director del diari El Atlántico, diari liberal que va dirigir durant 10 anys mentre treballava a la Junta d'Obres del Port. Maria va néixer el mateix any que Picasso, amb una gran deformitat corporal deguda a una sifoescoliosi amb doble desviació de columna causada per una alteració cromosòmica que marcaria tota la seva vida i li produiria un gran sofriment psicològic. De Maria Blanchard es coneix la part morbosa de la seva vida, els comentaris jocosos que se'n feien quan, pels carrers de Madrid, passejava el seu deforme cos o les burles de les que va ser objecte pels nens quan va exercir de professora un cop aconseguida la càtedra de dibuix de l'Escola Normal de Salamanca. O el seu amor silenciós i impossible per Diego Rivera, amb el qual compartiria el seu pis de París el 1911, però es coneix poc o gens la seva obra. En aquest vídeo, precisament, es pretén reivindicar i donar-la a conèixer. Maria Blanchard pertany al grup d'artistes que van protagonitzar la renovació plàstica al París de les primeres dècades del segle XX. És una de les pioneres d'una generació de dones lligades a l'avantguarda. Tot i les hostilitats i exclusions que va haver de superar en un context dominat per homes i amb la seva discapacitat, va aconseguir inserir-se en l'efervescent ambient de Montparnasse i ser reconeguda pel seu compromís amb els llenguatges de la modernitat. Maria Blanchard va viure una època complexa com a artista i com a dona que la va obligar a dures renúncies tant en l'aspecte social com en el material per poder lliurar-se plenament a la pintura. Des d'un punt de vista conceptual, la transferència de l'experiència vital, el dolor i el sofriment als personatges representats en les teles permet traçar un cert paral·lelisme entre el seu treball i el de la mexicana Frida Kahlo. Com va explicar la seva cosina Josefina de la Serna, Maria, tan amant de la bellesa, patia amb la seva deformitat fins a un grau impressionant. Animada per la seva família, el 1903 va marxar a Madrid per formar-se en l'estudi d'Emilio Sala, la precisió en el dibuix i exuberància en el color del qual influirien en les seves primeres composicions. I l'any següent, després de la mort del seu pare, tota la família es va traslladar a la capital amb una situació econòmica precària, alleujada en part gràcies a un oncle que va sufragar les despeses de la família i la carrera de Maria. Al 1906 estudia amb Fernando Álvarez de Sotomayor i va concórrer a l'exposició de la Real Acadèmia de Belles Arts de San Fernando. Al 1908 participa de nou en l'exposició nacional aconseguint la tercera medalla de pintura amb l'obra Els primers passos, avui en dia perduda. Aquest any es trasllada al taller de Manuel Benedito. La Diputació de Santander i l'Ajuntament de la seva ciutat natal li concedeixen unes beques que utilitzarà per proseguir els seus estudis a París. Pel que fa a la seva etapa de formació del 1908 al 1913, el 1909, amb les beques obtingudes, marxa per primera vegada a París. Va a l'Acadèmia Vitti, on rep ensenyaments d'Anglada de Camarasa, el qual la fa desfer-se de l'academicisme après, i Van Dongen li descobreix el fauvisme, que orienten el seu treball cap a la llibertat del color i l'expressió, permetent allunyar-se de les restriccions de la pintura acadèmica en la qual havia iniciat la seva carrera. A l'acadèmia coneix i entaula estreta amistat amb Angelina Belov, jove artista russa, amb la qual a l'estiu d'aquest mateix any viatja a Londres i Bèlgica, on coincideixen amb el seu marit Diego Rivera, a qui Maria ja coneixia. A la tornada del seu viatge, compartirà pis a l'habitatge i estudi del número 3 de la Rue Vanier amb Angelina i Diego.
El 1910 va a l'Acadèmia de Maria Vassiliev, pintora russa, que li dona a conèixer el cubisme i amb la qual arribaria més tard a compartir habitació. Envia un quadre, la seva única pintura mitològica, a la Nacional de Belles Arts de Madrid, Nimfes encadenant a Silè, on s'aprecia la influència d'Anglada Camarasa i el seu amor pels empastaments i se li concedeix la segona medalla, recompensa que omplirà a Maria de satisfacció, ja que significava el reconeixement al seu talent. Quan se li acaba la beca, torna a Espanya i passa una temporada a Granada, però decideix sol·licitar una altra beca per tornar i hi torna el 1912 instal·lant-se al barri de Montparnasse, al número 26 de la Rue de Depart, compartint casa i estudi amb Diego Rivera i Angelina Belov. En aquesta segona estada parisenca, Maria va contactar amb el cercle de l'avantguarda cubista, especialment amb Juan Gris i Jacques Lipchitz. Després, la pintora va exercir durant un temps com a professora de dibuix a Salamanca, però rep rebuig i humiliació per part dels seus alumnes, pel que decideix instal·lar-se definitivament a París. En aquesta etapa s'observen les influències dels seus mestres, Fernando Álvarez de Sotomayor, Emilio Sanla, Manuel Benedito, Hermenegildo Anglada Camarasa i Kees Van Dongen, i abraça diversos gèneres com la figuració, l'expressionisme o el simbolisme. Centra la seva iconografia en el retrat, a través del qual podem rastrejar la seva evolució i passa dels colors sobris i el dibuix ferm, subjecte al tema, a una major riquesa colorista, una mica expressionista, una matèria més rica i densa, utilitzant l'espàtula i una factura més alta, alliberant-se progressivament del tradicionalisme. La espanyola guarda moltes similituds amb una altra pintura començada en aquesta època, però amb la qual Blanchard aconseguirà l'èxit diversos anys més tard, la Comulgante. Gràcies a diverses beques, la pintora continua la seva formació a París, on aconsegueix la seva maduresa creativa ja entrada en la trentena. Va ser acceptada per l'important grup d'artistes que vivien a la capital francesa, sent amiga personal d'algun d'ells, amb els quals arriba a compartir estudi i habitatge, com és el cas de Diego de Rivera o de Juan Gris. La seva forta personalitat i la seva dura existència, marcada per problemes econòmics i el seu delicat estat de salut, van forjar el respecte dels seus companys, que la van arribar a acceptar com un més en un mitjà culturalment dominat pels homes. Una pintura d'aquest període, Dona amb vestit vermell, mostra com s'ha deslligat del naturalisme vuitcentista per endinsar-se en els corrents moderns. Ja havia conegut el fauvisme i el primitivisme i s'havia integrat en un grup avantguardista que la va acollir al costat de Rivera, Gris i Lipchitz, entre d'altres. Aquesta obra suposa un canvi evident en la seva pintura. Aplica l'oli de forma plana i opaca, perfilant amb rotunditat rostre, cabells i adorns. Grans celles arquejades, ulls ametllats sense pestanyes ni parpelles i un oval facial estret creen una màscara similar a les africanes que va poder veure en els museus o en les col·leccions dels seus amics artistes. En aquesta figura hieràtica va incorporar concessions ornamentals en el collaret i les arracades, suavitzant la seva rotunditat. Potser va conèixer el retrat de Gertrude Stein de Picasso i, amb tota probabilitat, les figures d'ulls enormes i perfils marcats de Van Dongen. El negre defineix formes, accentua ombrejat i es superposa al vermell intens del vestit. Pel que fa a la seva etapa cubista del 1913 al 1919. Quan va esclatar la Gran Guerra, París esdevingué una ciutat poc segura i va tornar a Espanya, on va aconseguir la càtedra que abans esmentàvem. Ramon Gómez de la Serna la va incloure en l'exposició Els pintors íntegres, a Madrid, del 1915, que va suposar un escàndol per a la rància societat espanyola de l'època. La mostra, que inclou obres de la pròpia Blanchard, de Diego Rivera o de Luis Bagaria, és acollida amb burles pel públic i la crítica, incapaç encara d'assimilar l'aire nou de les avantguardes. El 1916 viatja per tercera vegada a la capital francesa,
mai més ja tornarà a Espanya, canviant la seguretat d'una càtedra de dibuix a l'Escola Normal de Salamanca i la protecció d'una família ben situada per un fred i atrotinat estudi al barri de Montparnasse. I inicia la decisiva etapa cubista en la seva obra, integrant-se en el grup dels cubistes purs, treballant igual a igual, sobretot amb Juan Gris i Lifschitz, i també amb altres com Gleixas, Metzinger, Lott, a més de comptar amb l'amistat des dels seus començaments de Diego de Rivera. I aquest pla d'igualtat, impensable llavors a Espanya, ho va poder aconseguir com una excepció que no van aconseguir altres dones artistes. Comença a trobar compradors de la seva pintura, sobretot entre els col·leccionistes russos, americans i alemanys. Les tertúlies dels cubistes en aquests anys acabaven sempre al taller de Blanchard, jugant ella un paper determinant en les elaboracions teòriques o doctrinals del nou cubisme. Per les cartes de Gris a Huidobro, escrites a Bollier, al final de la guerra, sabem de l'efecte fraternal i còmplice entre tots dos. Quan Blanchard va abandonar el cubisme, Gris se'n va doldre i al mateix temps es va alegrar de l'èxit de públic i vendes que va comportar el canvi de posició de la pintora. Aquí es representa a Joana d'Arc, la salvadora de França, llevant-li totes les seves connotacions èpiques. El paper de motius florals del fons la fan semblar gairebé una nina de joguina. Les paraules Soi-Sage, que veiem escrites en el seu escut, format per segles concèntrics fragmentats, signifiquen porta't bé o sigues bona, que es podria interpretar com una crítica al paper submís de la dona en la societat, però també literalment sigues intel·ligent. Assimila l'obra d'altres grans artistes i inicia el seu llenguatge cubista, en el qual desenvolupa la seva obra més desconeguda i de nivell igual o superior a la de Gleixas, Herbin, Marcusis, Metzinger o Leger. Si a això hi afegim les poques dones que van realitzar treballs cubistes, com Delaunay i Alice Alicca de Marcusis o Marie Lorenzen, companya d'Apollinaire en aquests anys, ens adonem de la importància de Maria Blanchard dins del moviment cubista. Durant aquesta fase, la seva obra evoluciona des d'un primer cubisme, amb elements figuratius fàcilment identificables que representen mitjançant formes geomètriques en plans superposats i que situa la seva producció propera a la de Diego Rivera, cap a un cubisme més sintètic, proper a l'estètica de Juan Gris, a qui no només li uneixen llaços d'amistat, sinó també postulats estètics. Una evolució que queda palesa en obres com Mujer con abanico o La dama de l'abanico cap al 1913-1915. El motiu s'ha descompost en múltiples plans que fan referència a altres tants punts de vista, alhora que la gamma cromàtica inclou les més vives tonalitats, peculiaritat cromàtica habitual en els olis que Gris porta a terme entorn de l'any 1915. Dona en ventall constitueix un dels casos bastant freqüents en els quals Blanchard realitza dues versions d'un mateix motiu, plasmades totes dues en obres molt similars. Sobre l'aportació específica de Gris i Blanchard al cubisme sorgit durant la guerra, podem anomenar que tots dos van treballar el quadre entenent-lo com construcció de formes, construcció en la qual el color cobrava un protagonisme comunicatiu, però no emocional ni sentimental, abans no admès en el cubisme. I construcció de formes, també en la qual, a través de formes diagonals i inclinades, s'evocava la sensació dinàmica de l'espai, com si es volgués plantejar una relació vivencial entre l'espai i el temps. I potser Blanchard va ser més exigent que Gris en la concepció del quadre com a superfície abstracta. Per què la guerra resulta un estímul per a la creació artística? Al 1916, a les pàgines de la revista L'Elan, Amadé Ossenfang va fer una crida als cubistes perquè prosseguissin amb el seu treball. Venia a dir que els alemanys arribarien a guanyar realment la guerra si el cubisme desapareixia, ja que la desaparició del cubisme implicaria la desaparició del veritable esperit de la modernitat creativa. És per això que, davant la destrucció, el desastre i l'aniquilació del contrari,
El cubisme va reaccionar volent ser encara més cubisme o més pròpiament cubista, buscant la seva pròpia essència com a promesa d'un millor món futur. Redueix la temàtica a elements essencials, expressat mitjançant plans exposats des de diverses perspectives. Són obres molt properes a les natures mortes de Picasso, Braque o Gris, en què representa de manera objectiva els elements que contempla, utilitzant en ocasions el collage com a part substancial de les mateixes. Però Maria Blanchard és més lliure en la interpretació dels temes que els artistes esmentats. Es tracta d'un cubisme molt personal que es distingeix pel seu rigor formal, la seva austeritat i el domini del color, l'ús del qual li confereix una personalitat que acosta la seva obra als paràmetres de l'orfisme, denominació que Guillaume Apollinaire va assignar el 1913 a la tendència colorista i un tant abstracta del cubisme. A París troba via lliure per desenvolupar un treball en l'àmbit d'aquesta segona vida del cubisme que va esdevenir entre el 1915 i el 1920. Les seves obres cubistes criden l'atenció del marxant més important del moment, Léonce Rosenberg, representant de Ribera i Juan Gris, que la contracta el 1916 per a la seva galeria Le Fort Moderne, continuadora del suport al cubisme que abans va realitzar Kahnweiler i la situa al costat de les primeres figures del moviment. 3 anys més tard, li organitzarà la seva primera exposició individual amb treballs cubistes. La seva obra també s'exposarà al Saló d'Antin del 1916, al costat de consagrats com Matisse i Degen i altres per consagrar com Modigliani o Leger. Recordem que en aquesta exposició es va poder contemplar per primera vegada el quadre Les Demoiselles d'Avignon de Picasso. La primera trobada entre la pintora i André Lotte va haver d'ocórrer per aquestes dates. Ell practicava també el cubisme i exercia la crítica. El primer esment que apareix sobre l'artista al diari que minuciosament redactava Lotte data de l'1 d'abril del 1917 sobre el banquet celebrat en honor seu a Montparnasse. A partir de llavors, Lotte es convertirà en una figura clau en la vida de la pintora. No només serà el seu fidel amic, sinó també el seu protector. Quan les condicions de vida a la capital francesa es van fer pràcticament impossibles a causa de l'avanç de la guerra, la pintora es va instal·lar a la casa de camp que Lotte tenia a Étréchy. Les cartes que l'artista escriu des d'allà, datades al 1918, revelen la seva afecció per París. Em fa pena haver deixat els meus amics i el meu estimat París. No tinc por, però estic molt, molt trista, però comprenc que amb la meva salut i vivint sola a París, si els esdeveniments empitjoren més, patiré moltíssim i és molt més prudent sortir de París. En una altra de les seves cartes a Marguerite Ayet, dona de Lotte, arriba el dramatisme en descriure els seus dolors. Fa 3 dies que estic al llit, 3 dies de desesperació, ho veig tot negre. Pateixo unes terribles neuràlgies que no em deixen descansar ni de dia ni de nit. Si duressin molt, no tindria un altre remei que anar-me'n a l'hospital o suïcidar-me. Una abraçada, Maria, la trista. Amb l'armistici, es reprendrà l'activitat artística parisenca i un any després la pintora penjarà la seva primera exposició individual a Le Foc Moderne. Però la seva sort dura poc, ja que Rosenberg decideix rescindir el seu contracte. Serà llavors quan l'artista comenci a elaborar una galeria de personatges tràgics i abstrets envoltats de soledat i debut. Lotte, commogut per la força d'aquests rostres, la posa en contacte amb el marxant, el dentista Girardin. Vaig trucar a Girardin per avisar-lo que era el moment de descobrir aquesta meravella. Maria no hi cap a la pell. Caldria aconseguir treure uns 1.000 francs al mes per a ella. Va escriure Lotte a la seva dona el 1920. El 1920 és triada per la revista Selection per a l'exposició Cubisme i Neocubisme que presenta a Brussel·les al costat de Picasso, Braque, Severine, Lipschitz, Metzinger i Ribera. L'any següent formarà part de la mítica mostra Exposició d'Art Francès d'Avantguarda a la Sala del Mau de Barcelona.
Amb aquestes obres no només aconseguiria l'èxit, sinó també el reconeixement de crítics i artistes. Per influència de Lotte, Girardin enviarà obra de la pintora al Saló dels Independents del 1921. Allà, el rostre turmentat de la comulgante sorgeix com una revelació commocionant tant a la crítica com als seus col·legues. La comulgante és una tela iniciada el 1914 que abandonarà per reprendre novament el 1920 en motiu del Saló dels Independents de París del 1921, on el presentarà juntament amb altres dues pintures i dos dibuixos, pel que sembla amb el títol de Interior. El crític d'art Maurice Raynal escriuria a Lotte: l'exposició de la Comuniante constitueix un èxit gairebé escandalós. No hi ha crític d'art que no celebri en termes entusiastes aquesta revelació. A la Comulgante abandona els rigorismes del cubisme analític perquè no és ja el que necessita, però s'hi pot veure en l'abandonament de la profunditat espacial. El ritu de pas que suposa la primera comunió, manifestat com una puresa trencada en els blancs que no acaben de donar forma ni tampoc de ser-ho del tot. El tema del quadre, molt usat pels pintors de l'època, entre els quals podríem citar Gilles Breton, Jean Béraud, José Gallegos, Tamara de l'Empicca, Toulouse-Lautrec o el mateix Picasso, és la representació d'una nena que, vestida de primera comunió i carregada i adornada amb tots els elements tradicionals, llibret, almoiner, estampeta, ciri, etc., sembla levitar davant l'altar mentre dirigeix una trista i perduda mirada cap enlloc. El poeta Gabriel Ferrater escriuria així sobre aquesta obra: una nena, empresonada en l'agre lletjor d'un vestit de primera comunió blanc, està com aixafada sobre la superfície de la tela en una actitud hieràtica de sant de mosaic romànic, amb els típics peus apuntant cap avall sense descansar a terra. L'envolta l'àmbit de la capella, amb un altar, un reclinatori i uns cortinatges en la lletjor dels quals s'ha recreat també agressivament la pintora i quatre àngels cotonosos que en l'angle superior dret de la tela eleven un calze a l'aire. El quadre realment no destila ni bellesa ni espiritualitat. La rigidesa de la nena potser és la crítica inconscient de la crueltat que tanca de vegades la innocència, la censura a uns éssers que han de ser àngels, segons la idea acceptada, van tenir amb ella una manca absoluta de caritat i amor. Hi ha qui distingeix entre els plecs que formen el cortinatge les faccions d'un possible dimoni observant la nena. En els colors de la bandera francesa, que parcel·len les ales dels angelots, s'ha vist una recerca d'aquesta atmosfera d'independència personal i l'enyorança d'aquesta llibertat artística del París, en què ella es va trobar sempre lliure i que hauria hagut d'abandonar al començament de la guerra una vegada iniciat el seu quadre. D'altres, però, endevinen una influència de Rousseau, el duaner, pintor que situa repetidament la bandera francesa en els seus quadres, la qual cosa s'ha identificat també com una ànsia de reconeixement públic. Amb aquesta obra va obtenir un èxit rotund que li va valer el favor de la crítica i públic. Aquest fet provoca que Paul Rosenberg, germà de Leons, el seu anterior marxant, amb qui va trencar la seva relació comercial un any abans, decideixi comprar-la i contractar a l'artista per a la seva galeria. Hi ha una altra rèplica amb algunes petites variants que Blanchard va realitzar el 1923 per regalar a una alumna seva. També Lotte va ser qui va introduir a Maria el 1923 en el grup de marxants belgues Ceux de Demain, que des de llavors li procuraran un alleujament econòmic. Quan es parla de la seva pintura, es subratllen les qualitats conceptistes i austeres com una resposta personal a la dialèctica anàlisi-síntesi del seu entorn cubista. Propera a l'estela de Juan Gris, el cubisme de Blanchard es caracteritza per la seva plenitud i contenció, com un intent de redefinir la pintura pura a través de les superfícies planes acolorides de l'arquitectura de la composició i de la síntesi de formes. Aquest quadre és un dels exemples del moment de proximitat a Juan Gris que participa de la poètica del cubisme sintètic i, mitjançant la supressió dels plans superflus,
la pintora condensa en ell els possibles punts de vista de l'objecte representat, reduint-los així a una equilibrada síntesi. Resol aquesta composició per mitjà d'una paleta en la qual predominen els seus habituals terres, verds secs, grisos, blancs i negres, però en aquest cas la fidelitat als principis estètics del Juan Gris més colorista l'impulsa a incloure, a més, una sèrie de tonalitats molt més atrevides, que van del groc daurat o l'ataronjat al groc llimona. Destacant sobre qualsevol altre element compositiu, se situa el gran fragment de paper pintat que ocupa la zona superior esquerra de la tela. El títol forma part del velat homenatge que Blanchard ha volgut retre al seu mestre Juan Gris. Les seves obres cubistes van tenir gran èxit en el seu moment, equiparable a les obres dels millors cubistes de l'època. Superposició de plans, recerca de l'essencial, formes geomètriques en diferents perspectives, objectes identificables, són alguns dels trets d'aquesta etapa cubista en els quals destaca l'artista sobretot per la saviesa del color. A l'etapa del retorn a la figuració del 1919 al 1932. Després de la Primera Guerra Mundial s'abandona el radicalisme de l'art no acadèmic de preguerra a favor de formes de representació més convencionals. Sembla que hi hagi un paral·lelisme entre la tendència cap a una pintura naturalista més conservadora i el clima polític més conservador en la França de postguerra. Es pot observar si comparem una sèrie d'obres realitzades el 1921 i que pertanyen a autors vinculats a moviments avantguardistes diferents. Matisse, el fauvisme. Picasso, el cubisme. Mondrian, el neoplasticisme. Jean Nérette, el purisme. Severini, el futurisme. I Picavia, el dadaisme. Antics fauvistes, Matisse, Flaming, Degen, van tornar a estils més conservadors de pintura. Autors que fins ara no havien aconseguit un reconeixement econòmic i de crítica, com Utrillo, Desaix-Gonzac, Quisling, Lorenzen, van començar a atreure l'atenció comercial i de crítica. El lavabo de Gris es va vendre per 300 francs el 1924, Majolí de Picasso per 6.500 francs, una composició de Mondrian per 700 francs, mentre que Bebedors de Desaix-Gonzac es va vendre per 100.000 francs el 1925. El tema de la maternitat és un dels més comuns en la representació de la dona, així com imatges de figures femenines vestides sovint amb una simple túnica helènica. La dona es representa de forma primària com a imatge de fertilitat. En la representació de la figura masculina, Picasso, Gris, Degen, Severini, Metzinger, la pinten vestida segons la comèdia de l'art italiana. L'Arlequí assegut de Picasso està pintat amb pintura al tremp, mètode tradicional de la pintura italiana abans de la pintura a l'oli. És com si l'objectiu primordial fos buidar la pintura de qualsevol referència específica al món modern i invocar la faceta de l'art connectada amb la tradició i la continuïtat. Picasso, a Tres músics, tracta el tema de la comèdia de l'art d'una forma explícitament cubista. Elimina el modelatge, la perspectiva i les figures esquemàtiques se situen en un espai poc profund de superfícies de color pla, aparentment sobreposades o en intersecció. El retorn al naturalisme està en relació amb esdeveniments culturals precipitats pels efectes de la guerra del 1914-1918. La Primera Guerra Mundial i la Revolució Russa van afectar molt la resposta dels artistes. L'economia parisenca de l'art va quedar totalment destruïda. Alguns artistes van ser mobilitzats, altres van morir, altres van emigrar i només uns quants van romandre a París com a estrangers. Les exposicions i els salons anuals van ser cancel·lats. Al marxant Kahnweiler, figura clau del període de preguerra, li van segrestar totes les existències i se li va impedir continuar en el negoci. El conjunt d'idees i termes que sustentaven la idea de la crida a l'ordre i de la reconstrucció a la França de postguerra
se'n van fer ressò en els escrits i afirmacions dels artistes incorporant-se als estils i termes del seu art. Aquesta retòrica de la reconstrucció és la que s'expressa en el classicisme pictòric dels anys 20. La tradició clàssica, es deia, era la veritable tradició de la cultura francesa, però la nació havia estat apartada d'ella per influències estrangeres, sobretot d'origen alemany. Així, la retòrica del classicisme era un vehicle per a la transmissió d'una ideologia nacionalista i la conseqüència directa d'una política cultural més autoritària i més conservadora. A partir del 1919, mentre a París se succeeixen les propostes radicals dels dadaistes i els surrealistes, Maria Blanchard, igual que altres artistes cubistes, s'escriu al moviment denominat Retorn a l'Ordre, generat a Europa en l'època d'entreguerres. D'aquesta manera, el seu art evoluciona allunyant-se del cubisme per tornar a la figuració, encara que en aquesta representació de l'objecte encara subjau l'estructura geomètrica de la seva etapa anterior i la composició volumètrica i disposició lumínica ens acosta a l'obra de Cézanne. Al 1920 exposa al Saló dels Independents i Rosenberg li compra la seva obra cubista, però la seva trajectòria artística ja està marcada per un gir fonamental cap a la figuració que Rosenberg no es compromet a donar suport. Blanchard inicia de nou un camí de grans penalitats econòmiques, però tira endavant la seva nova producció que coincideix amb l'ambient europeu de la tornada a l'ordre d'entreguerres. Imatges intimistes, expressives i amb un tractament del color i de la llum característics. Le Dessert és un clar exemple de la seva etapa figurativa dels anys 20. Posseeix totes les qualitats d'aquesta època. Quadre figuratiu, però construït amb una composició clarament geomètrica, amb plans fasciculats amb la volumetria cubista. La manera en què les dues figures s'abracen, les vestidures, la perspectiva canviada de la taula, el tractament del fons de l'habitació, no es poden dissociar del cubisme, encara que l'obra es trobi ja dins d'una estètica a la qual s'ha encaminat l'artista. Les dues germanes, Les Dessert, va ser un dels quadres més apreciats per la mateixa artista. Ella mateixa va declarar al seu amic Jean Delgouf la seva tristesa quan Jean Grimard el va adquirir i no va desistir fins que, anys més tard, va aconseguir comprar-lo per a ella, no obstant els problemes econòmics que pateix durant gairebé tota la seva vida. El més curiós és que podria haver tornat a pintar el quadre, com va fer en moltes altres obres seves de la mateixa època, de les que hi ha diverses versions gairebé idèntiques. En el context de la tornada a l'ordre, pinta retrats, nens i escenes de la vida quotidiana carregades de certes dosis de tragèdia. Aquest canvi té també conseqüències en un major aïllament i reclusió internes, que fan desdibuixar els llaços d'unió amb Juan Gris i amb altres artistes, aguditzant el seu fervor per la religió, molt lligat a la línia de Paul Claudel i de Jacques Rivière, la Nouvelle Revue Française, àmbit d'una dreta moderada, il·lustrada i catòlica, i a la de la seva dona Isabel, als que Maria Blanchard està molt unida. I la seva pintura arreplega el que és privat, amb temes que per la seva pròpia naturalesa porten de la compassió. La pobresa en la infància, l'angoixa dels desemparats, dones desvalgudes i malaltes, nens entendridors. En gairebé totes les obres de Maria Blanchard sempre estaran presents els trets poderosos del cubisme, sobretot del cubisme sintètic. Però en aquesta tercera etapa preval la figura humana, a la qual plasma amb una intensitat i passió fervoroses. Les persones del seu entorn i que provenen directament de la seva memòria seran els seus models i es converteixen en les temàtiques dels seus llenços, realitzats amb gran dignitat. Tiradores de cartes, nens, borratxos, brodadores, dones malaltes, maternitats, en els quals el dibuix és essencial i es manifesta enèrgic, marcant el volum i el contrast i expressiu, amb el qual perfila tots els plans. Blanchard aconsegueix la seva plenitud artística en aquesta etapa amb un punt d'inflexió entorn a l'any 1927.
En aquest temps, l'artista crea abundants i importants pintures que posseeixen un accent inconfusible i constitueixen el més conegut de la seva producció. Són obres com El borratxo, Les dues germanes, Maternitat oval, El nen del gelat, Natura morta oval o La convalescent. Aquesta maternitat és una de les moltes que va realitzar Blanchard al llarg de la seva vida artística, tant en la seva època cubista com en la figurativa. Apareix la mare asseguda, mirant a l'espectador, amb el pit dret fora del vestit per donar de mamar al nen, que mostra total indiferència al que li ofereix la mare. Són colors freds, marrons, blancs i grisos. La gorra del nen és de color groc. Aquí se'ns presenta la plasmació d'una jove amb tuberculosi, que transmet no només les seqüeles físiques, sinó també les anímiques, posant de manifest l'acceptació, o potser la derrota, davant la malaltia. És un retrat d'una jove d'edat indefinida, rostre ovalat, ulls aclucats, nas ample, llavis gruixuts i cabells extremadament curts. Està extenuada, com abandonada a la seva sort, recolzada en una butaca de vímet, mentre el seu cap reposa delicadament sobre un gran coixí. El seu cos està protegit amb una manta i rep la calor dels suaus raigs de sol que es filtren pels vidres de la finestra, obligant-la a girar la cara en direcció contrària. Les mans, creuades sobre la falda, transmeten resignació. Al costat d'ella, a sobre la taula, la gerra d'aigua i el bol, companys inseparables dels tuberculosos, fent-los més suportables aquests accessos de tos que els deixen exhaust. Beure petits globs d'aigua fa més suportable el següent cop de tos. La sèptica paret del fons ens permet pensar que es tracta de l'habitació d'una casa de curació en què els pacients eren aïllats buscant trencar la cadena de transmissió de la malaltia, evitant el contagi i oferir un clima de repòs, unes condicions de temperatura adequades i una dieta apropiada per a aquests malalts. La peculiar coloració d'aquesta jove li dona una lluentor especial i que podem considerar que es tracta de suor. En aquesta composició, tant l'ús de la tècnica del pastel en comptes de l'habitual oli, com la gamma de colors ocres juntament amb els ombrejats, li permeten a l'autora aconseguir una doble finalitat: accentuar el dramatisme de la malaltia i al mateix temps inferir calidesa a l'escena representada. Els seus personatges adquireixen trets molt peculiars, de rostres ovalats, estàtics o dolençosos, juganers o abstrets. També els temes es defineixen centrant-se en la figura humana situada en ambients tristos. Són escenes que la pintora conservava en la seva memòria, imatges apreses en algun moment i en algun lloc, i que ara els seus pinzells intenten reproduir sense models, reconstruint les figures a partir de què els seus records li van dictant. La delicada gamma cromàtica predominant es reflecteix la infància, la soledat, l'abatiment, la tristesa, la malaltia. No podem afirmar que sigui un autorretrat, però sí que l'estat anímic de la pintora, afligida d'aquesta malaltia, fos el de la retratada. 2 anys després de finalitzar aquesta commovedora peça, moriria la seva autora de tuberculosi. De manera que sabia bé el significat de la malaltia i les seqüeles que comportava, i tot i això va abordar el tema amb gran valentia, dotant-lo d'espiritualitat i recolliment. A la protagonista, com a la pintora, la vida se li escapa de les mans. L'assossec que reflecteix en el rostre de la convalescent confirma la resignació davant el desenllaç. L'artista, per la seva banda, valent-se dels seus pinzells, transmet els seus sentiments com un crit d'alliberament, fent-la encara més gran. Aquest quadre és una reinterpretació d'una obra homònima de l'any 1920, inspirada aquesta al seu torn en un quadre del Museu del Louvre de París, atribuït a l'artista portuguès Nuno Gonçalves i titulat L'Homme au Verre de Vin.
es considera l'exemple més significatiu de la transició en la seva obra del cubisme a la nova objectivitat. L'Ibrogne representa un home assegut en una taula de bar, al capdavant d'una copa. Les influències cubistes s'albiren en la manera de compondre les extremitats de la figura i el fons en què es desenvolupa l'escena. Esculpeix els seus personatges treballant i incidint en les seves formes a través del color. Iconogràficament, es recolza en l'esquema del retrat clàssic, tot i que des d'un enfocament diferent pel mercat, per les corts i perquè utilitza un pla americà. És possible que, com a reflex de la seva religiositat, Blanchard emmarqui el cap de l'home en una mena d'aureola de cercle lluminós que iconogràficament en remet a la que s'utilitza en les imatges sagrades. Els colors utilitzats són principalment freds, el blau i el groc verdós, que accentuen la sensació d'estar davant d'una escena dramàtica. Du contrast amb la taula, on els colors càlids ocres defineixen, mitjançant taques perfectament individualitzades, la fesomia del mobiliari. A L'Ibrogne, Blanchard opta per una postura complexa on el representat s'ubica en una pota de la taula i part del parament rere seu li serveix d'aureola. El conjunt és sorprenentment harmoniós, equilibrat, tot i traduir una realitat inestable. Un personatge borratxo, una pipa a la vora de la taula, una corda a punt de caure. Blanchard se serveix de la figura humana com a dipositària de les seves pròpies vivències interiors, el que dota a les seves obres d'una personalitat característica i es distancia d'algun dels seus amics artistes com Juan Gris, Lifshitz o Rivera, el qual va tornar a Mèxic. A partir de llavors, André Lhot es converteix en el seu principal valedor. El 1927, diversos esdeveniments en el seu àmbit personal, entre ells la mort de Juan Gris al maig d'aquest any i del galerista Frank Flaus, es veuen reflectits en l'ànim de l'artista, que es reclou en si mateixa i perd el contacte amb els altres artistes i provoquen un període d'inflexió en la seva trajectòria artística. Els quadres de Blanchard d'aquesta època redunden en una iconografia més sensible, malenconiosa i poètica, en la qual, per sota de la tècnica, el color i el dibuix, subjau un profund sentit de la realitat. Aquest any marca un punt d'inflexió. Té una crisi d'espiritualitat i es refugia en la pràctica catòlica, com altres intel·lectuals europeus, sota la possible influència de Jacques Maritain. La seva pintura, llavors, es va tornar més translúcida i malenconiosa. Els perfils de les imatges es desfan, la llum s'allibera i els objectes es desmaterialitzen. És una etapa de misticisme, de religiositat, que la mou a pensar a entrar a un convent, però en va ser dissuadida pel pare Altermann, el que coneixia a través d'amics comuns. El seu cosí, Germán Cueto, escultor, s'instal·la per iniciativa de la pintora a París amb la seva dona, la tapissera Dolors Velázquez, i les seves dues filles petites. Aquesta família serà un alleujament per a la seva solitud i Maria es bolcarà en les petites Anna i Mireia, a les quals retrata en diverses obres. Vivia llavors a París una altra cosina, Júlia, a la qual deien la peruana. Va aconseguir així crear un cert entorn familiar. Exposa de nou a la Galeria Centauro de Brussel·les, realitzant un magnífic estudi de la seva obra al crític Valdemar George. A la dècada dels 20, va establir la seva manera d'aplicar llum i color combinant el que havia après amb Sala, el model de Cézanne i els mètodes d'il·luminació cubistes. Com Metzinger i Gleizes, rebutjava la idea d'una llum produïda per un focus i un raig que il·lumina en una direcció, no buscant efectes realistes. Distribueix les brillantors lluminoses per conveniència pictòrica, creant variacions per tota la composició. La seva salut es comença a deteriorar i pateix tuberculosi. Cerca consol en la religió, no deixa de pintar i manté a diversos membres de la seva família. La seva germana Carmen es trasllada amb el seu marit Joan de Déu Egea, diplomàtic, i amb els seus tres fills petits a París el 1929, el que constitueix una pesada càrrega per a Maria. A més, les seves germanes Anna i Aurèlia
passen llargues temporades amb ella. Aquesta sobrecàrrega familiar li suposa, a més, un gran esforç econòmic, que afecta el seu ànim i la seva salut, del qual només es veu alleugerida quan ven algun quadre, bé a través de la galeria parisenca Vavenc o directament a un col·leccionista suís amb el qual signa contracte. La importància que s'ha atorgat a la crisi mística en la vida de Blanchard i a l'espiritualitat de la seva obra vincula la seva representació als corrents primitivistes del modernisme i la seva religiositat es conjuga amb una insistència en la seva extraordinària capacitat de sacrifici i abnegació que entronca amb la mitologia patriarcal de la naturalesa femenina. Des d'aquesta perspectiva, el misticisme seria la conseqüència lògica de la seva naturalesa, el que demostra el pes dels estereotips i donen una idea de les pressions exercides sobre la seva personalitat. Segurament van ser aquestes pressions, amb el seu potencial desequilibrador, les que van generar la seva crisi existencial i psicològica. D'ella va dir Federico García Lorca a la seva elegia a Maria Blanchard. La lucha de María Blanchard fue dura, áspera, pinchosa como rama de encina y sin embargo no fue nunca una resentida, sino todo lo contrario, dulce, piadosa y virgen. Aguantaba a sus amigos con capacidad de enfermera, al ruso que hablaba de coches de oro o contaba esmeraldas sobre la nieve, o al gigantón Diego Rivera que creía que las personas y las cosas eran arañas que venían a comerlo y arrojaba sus botas contra las bombillas y quebraba todos los días el espejo del lavabo. Aguantaba a los demás y permanecía sola, sin comunicación humana, tan sola que tuvo que buscar su patria invisible donde corrieran sus heridas mezcladas con todo el mundo estilizado del dolor. Su pintura llevaba el mismo camino magistral desde el cuadro famoso de la Primera Comunión hasta sus últimos niños y maternidades, pero atormentada por una moral superior, daba sus cuadros por la mitad del precio que le ofrecían y luego ella misma componía sus zapatos con una bella humildad. Querida María Blanchard, dos puntos, dos puntos, un mundo, la almohada oscurísima donde descansa tu cabeza. La lucha del ángel y el demonio estaba expresada de manera matemática en tu cuerpo, porque eras jorobada. ¿Y qué? Los hombres entienden poco las cosas y yo te digo, María Blanchard, como amigo de tu sombra, que tú tenías la mata de pelo más hermosa que ha habido en España. Va morir el 5 d'abril del 1932 de tuberculosi. A la necrològica, publicada a L'Intransigeant, pot llegir-se: l'artista espanyola ha mort ahir a la nit, després d'una dolorosa malaltia. El lloc que ocupava en l'art contemporani era preponderant. El seu art poderós, fet de misticisme i d'un amor apassionat per la professió, quedarà com un dels autèntics artistes i més significatius de la nostra època. La seva vida de reclusa i malalta havia, d'altra banda, contribuït a desenvolupar i aguditzar singularment una de les més belles intel·ligències d'aquest temps.